Bon dia. El quart lliurament d'història de la música i de la dansa correspon al període musical del barroc. Començarem aquest lliurament a partir d'una visió general on es presenta un recorregut per damunt de tots els continguts i les tasques a realitzar d'aquest lliurament. En aquest primer apartat, la introducció, s'aborda el concepte i la cronologia, així com quina era la funció social de la música i la dansa en aquest període. Per endinsar-se en la música d'aquest període, es fa necessari analitzar els trets que la configuren, és a dir, les característiques principals i els estils musicals, els quals els desenvoluparen. En l'apartat d'organologia i agrupacions instrumentals, ens endinsarem en els instruments i les diferents agrupacions que aparegueren en aquest període amb la intenció de donar respostes a les necessitats interpretatives del virtuosisme musical. Si bé al final del Renaixement, amb la Camerata Fiorentina, es sentaren les bases de la concepció de l'obra artístico-musical completa, es considera aquest període la consolidació del naixement de la música dramàtica, que a Espanya arribà com a sarsuela, amb el gènere chico, i es desenvolupa en la tonadilla escènica. En el següent apartat, el barroc europeu, es presenta com el focus principal italià, es desenvolupa arreu per tota Europa. L'apartat de formes musicals, el següent apartat, formes musicals, es presentaran aquestes que surten dels diferents estils i gèneres, tant instrumentals com religiosos. No pot faltar en aquesta assignatura un apartat de la dansa, la funció, la classificació de les danses i els diferents tipus. L'apartat de terminologia el permetrà adquirir un vocabulari específic musical per entendre i assolir els continguts d'aquest lliurament. Per acabar, el darrer apartat, l'anàlisi d'audició activa d'un fragment o peça musical amb el suport de la corresponent partitura conduirà a adquirir les eines per extreure mitjançant l'anàlisi sonor i gràfic del ritme, la melodia, l'harmonia i les característiques atenent al gènere, l'estil, la forma, la textura, l'organologia i una vegada estretes totes aquestes característiques musicals poder contextualitzar-la. Te recomano que realitzis totes les activitats d'aprenentatge que, a més d'aprendre i facilitar-te la realització de les tasques d'avaluació, si bé no són computables a cadascun dels juraments, sí que te serviran per arrodonir cap amunt les notes finals. No dubtes en posar-te en contacte amb jo si tens qualque dificultat, inquietud i o curiositat per qualsevol dels canals següents. Mitjançant la missatgeria del Moodle, per telèfon durant les hores d'atenció als alumnes, per videoconferència prèvia a concertació o, fins i tot, amb una tutoria presencial aquí a Lleida. Ànim i endavant!